Hoy damos la bienvenida a nuestros alumnos de la segunda promoción. Para nosotros es un día muy importante porque hace un poquito más de un año, completamos nuestro proceso de adscripción a la Universidad de Valencia y con ello podemos ofrecer un grado que es un grado diferente, es un grado en ADE pero para emprendedores y lo que persigue es que nuestros alumnos a lo largo de estos 4 años adquieran todas las habilidades y las destrezas necesarias para poder montar sus propios negocios, generar empleo y generar riqueza. Una carrera para formar a jóvenes que cuando terminen sus estudios quieran convertirse en empresarios. Queremos sacar de nuestras aules a los futuros empresarios de la Comunitat Valenciana. Estic convençuda de que l'esperit de tot l'equip d'EDEM i el missatge que projecta a la societat és precisament que, front a l'adversitat, el talent, les ganes d'emprendre i el treball dur i constant per uns objectius o per uns projectes i il·lusions són el que fan aconseguir l'èxit. Jo desitge, i ho he comprovat, que aquesta confiança, aquesta il·lusió continuï en aquestes persones que estan al capdavant del projecte i també en tot el professorat i el personal que s'ha incorporat al centre universitari EDEM i sobretot desitge que aquesta il·lusió se transmetisca tots els dies als estudiants que esteu i que heu confiat en este grau d'ADE.